fem un posicionament conjunt de les dues organitzacions, el conjunt de partits polítics doncs, que concorren a aquestes eleccions, a on creiem, no que s'hagi de centrar la campanya electoral o no, que també, però sinó sobretot doncs, que assumeixin com a seus les nostres reivindicacions, doncs, que són les reivindicacions doncs, per una sortida de la crisi digna. No? Amb el manifest doncs, que teniu, a on ho focalitzem doncs, en l'àmbit doncs, de propostes de treball per una vida digna i, per tant, doncs, que la gent té dret a tindre doncs, els ingressos mínims vitals per poder arribar a final de mes, però que al mateix temps totes les legislacions laborals que hi ha hagut doncs, van en detriment del treball i de la vida digna. Per tant, l'aposta doncs, per la derogació de les reformes laborals doncs, que hi ha hagut en tota aquesta crisi econòmica. Al mateix temps, també un punt doncs, de defensa dels serveis públics i de la cohesió social, tot el procés doncs, de retallades de l'estat del benestar i de pèrdua de serveis públics fa que siguin un element clau perquè no hi hagi tanta cohesió social i per tant reforçar aquests serveis públics i per tant revertir doncs, totes aquelles retallades doncs, que s'han anat situant, siguin àmbits d'educació, de sanitat o de tots aquells elements. Però al mateix temps no només és un tema de derogar i de serveis públics, sinó que també si veritablement volem sortir de la crisi, doncs evidentment cal la defensa d'una doncs, economia productiva i per tant no especulativa, i per tant la política industrial i la qualitat de l'ocupació doncs, ha de ser el centre doncs, de les noves polítiques i per tant passar al passat el que són doncs, les polítiques de retallada, de control de dèficit i per tant passar doncs, a l'ofensiva amb una nova política i una política industrial, i això també s'ha de fer combinat amb una fiscalitat més justa. És evident que aquest país no té una fiscalitat justa tant pels impostos que hi ha i la progressivitat dels seus impostos, però també no té una fiscalitat justa perquè els que més tenen són els que més defrauden. Hem de reclamar la recuperació de drets laborals, de drets socials, d'aquells sacrificis que ens han fet fer en els anys d'usos de la crisi. En aquests moments que es parla de recuperació econòmica, cal que els efectes d'aquesta recuperació econòmica reverteixi en els treballadors i les treballadores en forma de salaris, en forma de drets i tal. Per justícia amb els treballadors, però també per pròpia necessitat social i per pròpia necessitat econòmica. Hem tingut la crisi social, hem tingut la crisi del treball, hem tingut la crisi de les retallades, però també hem tingut o tenim una crisi democràtica. I per tant, la necessitat també de les reformes democràtiques i institucionals perquè hi hagi més democràcia en aquest país. Democràcia vol dir el dret a manifestar-se, per tant, la derogació de la llei Mordassa, al mateix temps vol dir el dret a poder exercir el dret a fer vaga i el dret a fer de piquet informatiu i que això no sigui doncs, element d'una condemna a tindre presó, però al mateix temps també democràcia vol dir la derogació o canvi de l'article 135 de la Constitució en què obliga a les polítiques d'austeritat i a retallar. I també, evidentment, més democràcia vol dir la reivindicació doncs, ja històrica de les dues organitzacions sindicals del dret a decidir que, per tant, el que hagi de sortir de la situació política que vivim, Catalunya i Espanya, doncs ha de ser en el marc del dret a decidir. És important que el 26 de juny els treballadors i treballadores anem a votar. Si nosaltres no votem, altres decidiran per nosaltres. Per tant, és important que els treballadors entenguin que cal anar a votar i cal anar a votar aquelles formacions polítiques que plantegin una aposta clara per revertir les retallades de drets laborals i de drets socials que hem patit aquests anys, revertir les retallades de llibertats que hem patit aquests anys i al mateix temps formacions polítiques que proposin mesures de creació d'ocupació, de reactivació econòmica que permeti generar ocupació, que permeti generar ocupació digna, treball digne, estable, amb drets, amb salaris dignes, que permeti recuperar llibertats individuals, llibertats col·lectives, llibertats nacionals.